Ostres, és que em sembla que no em deixo res de material, eh? No, em sembla que no. Bueno, a veure, la manta tèrmica. Llavors... és important afrontar-ho amb les piles encarregades. El buf, clàssic de Berga. I piles de recanvi, xiulet, i només ens posarà el paravent. També agafo un impermeable per si plogués, però em sembla que farà bo. I els guants pels bastons. No el perdo. Vale, llestos. Un jersei per després escalfar. I això pels papes a dalt. Que t'ho donaria a la sortida. Vale, és que ara ho mirava i dic, ai, collons. Vale, vale, m'ho donaràs allà. Sí. I ara no en tenia res, dic, merci. No, va, allà va, ja va, ens va. Veurem a la sortida. Sí, sí, ja pujarem ara, eh? Vale, gràcies, ja, adéu. Bueno, abans de les curses, suposo que depèn una mica de la cursa, no? Avui, perquè és una cursa d'aquí a casa i tu has de passar bé, hi ha la família. Saps que tampoc no t'hi jugues poder un títol molt important, però per exemple abans d'un mundial, doncs sí, sí que hi ha nervis, o abans d'altres curses n'hi ha. I bueno, llavors fas moltes coses per fer per als nervis, des de ballar, la nit abans surts a caminar una mica, però bueno, ja passen els nervis, suposo que amb el temps acabarem aprenent. Clar, reggaeton abans de sortir. Això és imprescindible, si no, malament, la cursa no pot anar bé sense el reggaeton. I per què? I per què? No, home, a mi el reggaeton em va molt bé, em dóna molta energia positiva, això cadascú, eh? I ara rebré moltes crítiques, i més sent de Berga. Però m'agrada molt el reggaeton. Bé, doncs ara fa uns mesos que tenia molèsties de mal de panxa i estan fent proves de... l'intolerància al gluten i fa unes setmanes doncs, que no estic gaire bé de la panxa. I aquesta cursa la faig sobretot perquè em ve molt de gust córrer aquí a casa. És molt maco. Córrer de nit, arribar tots de nit amb els llums a dalt, a Neu d'Àligo. I les altres curses que tenia planificades després d'aquesta les hauré de deixar enrere i posar la panxa a lloc. Doncs la principal, passar-m'ho bé. Passar-m'ho molt bé i ja està, i aquesta nit celebrar-ho, que estaré de vacances i s'acaba la temporada. Jo crec que de noies avui guanyarà la Gisela, i que guanyarà sobrada, que està molt forta. I de nois no ho sé, no sé gaire qui corre, però sé que ha pujat en Nico Molina i és un andaluz que està molt, molt fuerte. Però també tenim alguns catalans com l'Arnau Casas, l'Isaac Barty, que segur que donaran feina. Són joves molt forts. When I fall off a mountain, it's not your fault, don't worry. Estàs tranquil, no? Veus aquí tots els teus amics que estan igual que tu. I no, no, avui ens ho passarem bé. A línia de sortida sí que hi haurà nervis, hi hauràs. Quan els veus tots allà, ja escalfant. Ara haurem d'organitzar-ho, això.
perquè he de dur mòbil obligatori i parabent. Parabent em sembla que ho posaré al frontal. Portem aquí sortida, els guants, perquè sempre tinc molt fred jo, això és veritat. Són roses, que l'amor s'hi posi. Deixa'm el posar aquí perquè fa nosa. El doping, els cops que m'ha passat, que abans de sortir, bueno, això t'ho explico tu, m'hauria de fer el Ventolin, però soc asmàtica i estic a la línia de sortida i dic, merda, no te l'has fet. I llavors surto sense. No passa res, però sempre vas amb el ai ai si em vingués un atac d'asma. I clar, si algú té Ventolin aquí a mig camí, això, doncs vas més tranquil. Però si m'ha passat. No ha passat mai res, de moment. Toquem fusta. Costa molt, sí.